Pobres? Qui és pobre? La meva família pot tapar-le diners a la teua! Oh, sí! Per això els teus parents anaven recollint les sobrades del banquet de noces. Això és mentida! La vergonya que he passat, sabent que tot això ho havia pagat el meu pare. Això és mentida! Ah, ara és mentida? Doncs ja te mostrarà el meu pare la factura del banquet. Banquet? Això li dius un banquet. 4 rossegons de pa i 2 ampolles de vi. Parat! Sí? Doncs bé que se les empassava la teva mare de rossegons de pa, de dotzena en dotzena. Sembla que no menja gaire sovint de canapés de caviar. I perquè fa el seu paladar, al meu pare li havia sortit més barat si en comptes de caviar li hagués posat crema de cacaueta. Això és un insult! Això és la veritat! Vull el divorci! Jo vull el divorci! Jo l'he demanat primer! Jo l'he demanat abans! Mira, i digues a la teva mare que corri a la joieria Xi del carrer Colón, que potser encara recuperarà els 3 euros que m'ha pagat. I pel que fa a la resta dels regals, no te preocupes, que el primer que farem arribar a Mallorca serà telegrafiar al meu pare i que els torni. I que el perdone la part de banquet que li hauries d'haver pagat al meu pare. I et tornaré totes les cartes, les teves maleïdes cartes. I jo vull que tu em tornes les teves. I vull esborrar-te de la meva memòria, saps? I tu has assistit mai. I jo no t'he conegut i t'odio. I digues alguna cosa, no? Conillet, Què? així començaven totes les meves cartes. Conillet meu. No només ho escrivia o pronunciava així mentalment, com una melodia dolça i assetegadora que m'inundava el cor. Conillet meu, el meu talismà. Les vaig pronunciar el dia del meu examen al conservatori. Vaig dir, conillet meu, i les mans em varen parar de tremolar. Cum laude, la millor interpretació de l'opus 28 per a la tuba de Marcelius que s'havia escoltat mai al conservatori. Ho va dir el president del tribunal. A partir d'aquell dia, aquestes són les meves paraules màgiques. Conillet meu. Torna-m'ho a dir, amor meu. Conillet meu. Oh, amor meu. Conillet meu. Dis-ho una altra vegada. Conillet meu. Encara? Conillet meu. Amor, soc tan dolenta. No. Que sí. No ho ets. Sí, ho soc. Soc dolenta. Amb això de la teva mare i del banquet. I tot això i precisament avui, la nostra nit de bodes. I ara arribarem a Mallorca, a l'habitació de l'hotel, i estarem renyits. I jo no m'ho perdonaré, amor meu, perquè he estat dolenta i no et mereix. Perquè tu tens unes paraules màgiques i jo no en tinc cap. Perquè tu et dius conillet meu i jo no sé com dir-te. Com dir aquestes paraules màgiques assetegadores. I torna-m'ho a dir, amor meu. Conillet meu. Oh, amor meu. Amor meu. Tinc una idea. Ajuda'm a escollir les meues paraules màgiques. El meu talismà. Oh, és tan bonic això, tan romàntic. Com et puc dir? Bé, això saps, ara pot ser massa forçat. Que no. Amor, no, és un bon moment. Ens ajudarà a passar el temps fins a arribar a Mallorca. Així segur que no discutirem. A veure, reflexionem. Seguint el teu model, ha de ser un animal, veritat? Bé, això... no ho sé, tot això... I què va fer associar la meva imatge a la d'un conill? Home, un conill dit així no sona igual. És... conillet meu. Doncs això dic jo, conill meu. Sí, però quan tu dius no sona igual que quan jo ho dic. Ah, no? I com sona quan jo ho dic? No ho sé, però sembla com si a tu et sortís d'aquí i a mi em va sortir d'aquí. Doncs no hi veig la diferència. No ho sé, el meu cas no crec que sigui una cosa conscient, vaja. De fet, em va aixina, espontàniament. Ja, però el meu cas és diferent. Tots aquests anys festejant i no m'ha vingut res espontàniament. De fet, el meu pare diu que hi ha persones que s'han d'esforçar per aconseguir allò que d'altres ja tenen. Però és justament això el que et permet gaudir d'un triomf que aquells no podran celebrar mai. No t'entenc. A veure, conillet meu, tu t'ho trobares, et va venir, que tu no ho vas buscar. On és l'esforç? Que no té cap de mèrit. Però si ara jo aconseguís trobar el meu talismà, aquest serà producte d'una recerca, d'un esforç. Dit en poques paraules. El meu és una merda i el teu serà collonut. Si t'has de posar grosser, serà millor que ho deixem estar. El que li passa a la teva família és que tenim tots una falta d'humilitat que espanta. Potser és que la teva confon la humilitat amb
llama-me populatxo. Populatxo? Jo sóc músic, un artista. Això és ser populatxo? Músic d'una orquestra, un entre tots. On està la teva singularitat? Ets perfectament prescindible. Conillet meu, no discutim, per favor. Però que discutís, que jo parle, I no me digues conillet meu, que és una expressió odiosa, és vulgar. La meva mare la va trobar exquisida. La teva mare no distingueix el caviar de la crema de cacahuet. Això és cruel. La meva mare té un gust exquisit i una oïda excepcional. La teva mare és sorda com una massa. La meva mare és una santa. Ben clar, estimada. Està clar que tu i jo no ens entendrem mai. Jo sóc un artista. I un mort de fam. Això és un insult. Ho és. Amor meu, com t'estime. Oh, sí, conillet meu.